L'hospital ha volgut engegar un projecte amb tres objectius principals. El primer objectiu és fer palès que, malgrat l'esforç que s'ha de fer per atendre la Covid, no oblidem que hi ha pacients amb malalties cròniques que també necessiten l'hospital. En segon lloc, l'hospital ha volgut investigar quin ha estat l'impacte de la pandèmia en aquests pacients amb malalties cròniques. Ens ha preocupat que hi ha fets inèdits, no havien passat mai, com és el confinament, un confinament que és llarg, que afecta tota la ciutadania, que afecta molt les relacions personals, i per tant nosaltres volíem saber quines necessitats no cobertes tenien aquests pacients amb malalties cròniques. I en tercer lloc, el nostre interès també ha estat en veure fins a quin punt les tecnologies de la comunicació podrien ajudar a mitigar aquest impacte del confinament en pacients amb malalties cròniques. Actualment, donada la situació que estem vivint, està fet impossible la realització de grups focals de manera presencial i, per tant, ens vam haver de plantejar la possibilitat de realitzar grups focals mitjançant videoconferència. Aquesta nova metodologia ha tingut molt bona rebuda per part dels pacients i ha sigut molt ben acceptada. Hem tingut una alta participació de pacients i això ens fa pensar que és un mètode que s'hauria de mantenir de cara al futur i complementar amb la metodologia convencional que hem estat fent fins ara de manera presencial. Alguna de les avantatges que trobem de la realització dels grups focals mitjançant videoconferència és que es facilita i es fa més fluida la interacció i la comunicació entre l'hospital i el pacient. Al millorar aquesta comunicació, participen més nombre de pacients en els grups focals. I per últim, hi ha una gran millora en la gestió del temps, donat que es disminueixen el nombre de desplaçaments que han de realitzar els pacients fins a l'hospital.